Hola bonicos, com esteu? Bé, el divendres passat vam estar algunes valentubers. Emma Tomàs de Diàlegs, Teresa de Teresa Patapum i Marta Meneu de la prestatgeria de Marta. I estiguérem a l'Auditori Palau de Congressos de Castelló perquè se celebrava la segona edició de la Gala dels Premis Audiovisual en València. I des d'ací volíem agrair a l'Acadèmia de l'Audiovisual Valencià i a l'Institut Valencià de Cultura per haver-nos convidat i haver-nos deixat gravar durant la gala i després de la gala, com és el meu cas, que ens digueren, podeu gravar el que vulgueu. Pues jo me vaig vindre amunt i vaig portar-me la càmera, el micro i vaig entrevistar a la gent que se va oferir i la gent que me vaig trobar. La gala va estar molt interessant, no com altres gales que solen fer-se pesades, però aquesta gala va durar com unes 2 hores, una cosa aixina, però com n'hi havia espectacle, n'hi havia màgia, va ser molt interactiu i que millor que presentat per la gran Maria Juan, que amb ella ja són riure assegurat, i li va acompanyar el pianista Arcadi Valiente. Bé, i les actuacions que varen fer-se va ser Seguretat Social i Solange, que Solange, la veritat, és que va ser una novetat. Jo no la coneixia i les altres valentudes tampoc la coneixien. Ens va impressionar moltíssim perquè s'anava canviant vestits, però superràpid, i va ser en plan de com ho ha fet. Abans de passar en el vídeo volia agrair sobretot a Marta, a Emma i a Teresa per haver-me ajudat en les entrevistes i per haver-nos acompanyat durant la nit, que va ser una nit molt bonica, la veritat. I ja està, sense més dilació, no vull enrotllar-me més, que ja prou he xerrat, i endavant en el vídeo. Assumptes interns, assumptes interns, assumptes interns, assumptes interns. Molt bona nit, estem gravant a l'Auditori de Castelló i estem celebrant la segona gala dels Premis Audiovisuals en Valencià. Vaig a fer un poc de reportera i xaratxera, que ni soc reportera, ni soc xaratxera, ni soc res de res, però bé, així estem. Així que res, vaig a entrevistar algunes personetes i vaig a fer un poc el monger. Quan va ser l'última volta que vas mentir? Ahir, crec. Sí. Si te dic la veritat, ahir al meu compi de curro dient-li que m'havia atrasat una tassa i és que estava dormint. Estem al canal de YouTube de Nina Maifer. De totes les que estan així al món audiovisual, així a l'auditori, en qui aniries a fer-te una cervesa? Una cervesa y lo que surja. Y lo que surja. Pues mira, Abel Guarinos, que está ahí, que es de Sueca, y yo en la peña de Sueca, en la gent de Sueca em porté molt bé i no sé, igual és perquè estava davant, però bueno, i en tu també. En tots els que hi ha molts artistes, tots els artistes que són artistes, que no són ni administradors ni tenen negocis. Els artistes morts de gana, com jo, els pallassos. Quin és el regal més lleig que t'han fet? Un bitllet per anar a Disneylandia. Què faries si demà tocara la loteria? Una altra pel·lícula. Buah, pues lo primero que faría sería hacer una superproducción del mundo musical, 19 días y 500 noches. Y no sé, pues ya gastos tontos, caprichos, ya gastarlo porque ya no sabría guardarlo. Quin és el disfraz més ridícul que t'has posat mai? Me disfracé de Nicki Minaj y me puse como una camisa de leopardo de Primark, un tutú morado y 4 calcetines en las tetas y 2 en el culo, sí. El de jugador de futbol. És molt ridícul, però és molt típic i l'he portat, sí. M'ha tocat, sí. Quina és l'assignatura que pitjor se t'ha donat en l'escola? Les matemàtiques, sí. Sort de lletres. Si la teua vida fora una pel·lícula, com se titularia? Y no val la inocencia. No val la inocencia. Pues Lucía. Qué bello es vivir. T'agrada la pizza amb pinya? No, m'agrada tot, però la pizza en pinya no seria el primer que demanaria. No. No. Sí, y es muy raro, pero me encanta la pizza. Què és el més extravagant que has fet? Celebrar el cap d'any tirant-me a nedar en el Cap de Creus. Jo crec que allò va ser una de les coses boniques, sí. Dalt d'un trenet d'aixòs turístics, tirar-nos allí a banyar-nos. Que bé, divertit. Me podries donar el teu correu per a enviar-te el meu videobook? És que sóc actriu i, bueno...
I fins així el vídeo d'avui, espero que vos hagi agradat, me fiqueu en comentaris què vos ha semblat, aspectes a millorar i totes aquestes coses. Se subscriviu al meu canal i doneu a la campaneta i no sé si és per així, no sé si és per així, no sé per on és, però bueno, per així, perquè sóc un poc dislèxica, aleshores l'altra volta vaig fer Xina i era Xina, o al revés. Igual ara ho estic fent bé i no, però bueno, no passa res. Li doneu un bon m'agrada i espero que passeu molt bona setmana, bonicors, i una besadeta ben forta i una abraçada ben forta. Adeu!